El Museu Valencià d'Etnologia porta ja alguns anys compromès amb el medi ambient i enguany en concret hem llançat una campanya de reciclatge dels materials plàstics que fa el museu, especialment aquells que estan en les pancartes, com per exemple aquesta que teniu així darrere de mi. La idea que tenim i que ja estem executant és la de que artesanes valencianes d'ací del propi barri del Carmen, amb aquests materials plàstics, confeccionen bosses per anar a comprar al mercat o per anar a la platja a l'estiu, i altre tipus de materials, com per exemple este targeter que hem fet amb Beno i que l'anem a distribuir pronte entre els nostres visitants. A l'inici de la legislatura passada ja establirem unes premisses per al funcionament dels museus de la Diputació i s'han anat desenvolupant. Una d'elles era l'accessibilitat en diferents programes, Friendly Museums, etc., i una altra la de la sostenibilitat. Així doncs, aquestes exposicions temporals, que són efímeres, hem pretès que revertisquen en el conjunt de la societat i s'ha despesa que ha servit no sols per a la pròpia exposició temporal, sinó després poder reutilitzar i que servira, com per exemple les prestatgeries i aparadors que s'han fet servir, doncs ara serveixen per a molts museus locals o reutilitzades per a següents exposicions. Se distribueix entre les escoles alguna part del material que pensem que pot servir de material de suport didàctic o com el programa que tenim actualment de l'Etnobag per a fer-se reutilitzar totes les pancartes que es fan per a promocionar aquestes exposicions.